Hola, em dic Joaquim Brutau i us parlaré del desè treball que va tenir que fer l'Heracles pel rei de Micenes, per l'Euristeo. Aquest teòricament era l'últim dels que tenia que fer. Després es va veure que no va ser així, però només hi havia encarregat 10 i aquest era l'últim. El treball aquest, aquí veieu l'Heracles, que és l'últim que ja feia, està relacionat amb el bestiar del rei Gerió. El rei de Gerió era descendent de la Medusa. Quan el Perseu va tallar el coll a la Medusa van sortir dos criatures, una era el Crisaor i l'altra era el Pegaso, el cavall aquell alat. Aquest Crisaor era el pare del Gerió. Aquest Gerió era una figura una mica especial, tenia dos cames i tres cossos lligats per la cintura a les cames, o sigui que tenia 6 braços, tenia 3 caps i vivia a el que és avui Cadis, la ciutat de Cadis. Llavors era una illa i allà vivia el Gerió i tenia el seu ramat distribuït per tota la península ibèrica, ja estava tot el ramat. El treball de l'Heracles consistia en agafar els ramats del rei Gerió i portar-los a Micenes. En aquesta xerrada us parlaré de Líbia, de l'Hèlios, us parlaré de l'Ortre. L'Ortre era el gos germà del gos de l'Inframont, del Cerver. La diferència era que l'Ortre tenia 2 caps i el Cerver en tenia 3, per lo de més eren iguals. Us parlaré també de l'Euritó. L'Euritó era un pastor que tenia el Gerió que li cuidava els ramats. Us parlaré de l'Anteo, parlarem de la Corunya, i després ja quan passem a Itàlia parlarem del Caco, que va robar unes parelles de bous en l'Heracles, i us parlarem d'Erice. Erice era el rei de Sicília, i finalment us parlarem d'Equidna. Quan va tenir que fer el treball aquest, l'Heracles, clar, tenia que anar cap a el que és la península ibèrica, però en lloc de passar per Grècia, Itàlia per França cap a Espanya, ho va fer al revés. Va agafar de Grècia, va baixar a Àfrica. Llavors no se li deia el nom d'Àfrica, el nom que li daven els grecs a el que és el continent africà era Líbia, o sigui, tot era Líbia. I va baixar al nord d'Àfrica i va anar fins a el que és l'estret de Gibraltar. Al caminar pel nord d'Àfrica fins a l'estret de Gibraltar, l'Heracles va passar una calor terrible, feia un sol que n'estavellava, i l'home va començar a tirar fletxes a l'Hèlios. L'Hèlios passava amb el seu carro, amb el sol cada dia de l'Orient a Occident, i ell li tirava fletxes. Llavors l'Hèlios li va dir: què vols, què et passa, què tens? I l'Heracles li va demanar la copa amb què tornava l'Hèlios a Orient. La llegenda deia que l'Hèlios anava d'Orient a Occident i a la nit, una vegada arribava a Occident, es ficava dintre una copa, ell i carro del sol, i tornaven per la copa per darrere del món cap a Orient. I l'endemà al matí tornava a sortir amb el carro d'Orient, i mentre ell passava per davant, la copa passava per darrere i l'esperava a Occident per tornar-lo cap a Orient. Llavors l'Heracles li va demanar d'usar aquesta copa, i tantes fletxes li va tirar que al final l'Hèlios li va dir: agafa la copa i mira. Sí, va agafar la copa i amb la copa va anar fins a Occident. Van arribar a l'estret de Gibraltar i llavors l'estret de Gibraltar estava tancat. Què va fer l'Heracles? Amb un cop de peu va obrir l'estret de Gibraltar i va deixar sortir l'aigua del Mediterrani, o entrar a l'aigua de l'Atlàntic, com vulgueu, no?
l'apertura de l'estret de Gibraltar, perquè Cádiz estava a l'altre cantó de l'estret de Gibraltar. L'Heracles allà va posar 2 columnes, una que és la roca del Penyó de Gibraltar i l'altra que és el Mont Acho, que està a Ceuta, o el Mont Musa, que està al Marroc, un dels 2 d'aquests. Però bueno, va posar una muntanya a cada cantó com a senyal de que allò era la porta del fi del món. Bon, l'Heracles va començar a reunir els ramats que tenia el Xerió a la península Ibèrica, i primer li va sortir l'Ortre. L'Ortre era el gos aquest que és germà del Cerver. L'Heracles va matant a l'Ortre, va sortir l'Euritió, que era el pastor que cuidava el ramat, també l'Heracles també el va matar, i finalment va sortir el Xerió. I sí, també l'Heracles va matant el Xerió, el va estripar, li va arrencar els 3 cossos i les 2 cames i el va escampar per terra. Llavors l'Heracles va anar reunint tot el bestiar i va anar pujant península Ibèrica amunt. Quan va arribar a prop de la Corunya es va trobar amb un senyor que es deia Anteo, que es barallava amb tots els que passava per allà i anava acumulant una muntanya d'ossos que volia fer una torre amb els ossos dels seus enemics o dels seus rivals. En aquest cas es van barallar amb l'Heracles i l'Heracles cada vegada que tirava a terra en l'Anteo veia que l'Anteo sortia amb més força. Llavors, a la tercera vegada ja se'n va dar compte que l'Anteo resulta que era fill de Gea, de la terra, i quan tocava la seva mare sortien forces renovades. Per lo que l'Heracles què va fer? El va aixecar de terra, no el va deixar tocar terra, i llavors apretant-lo el va escanyar. I així es va ratllar. En l'escut de la Corunya, que podem veure aquí, veieu que sota hi ha una espècie d'ossos, això no és cap bandera pirata en absolut, ja veieu que porta una corona del rei Xerió, és els ossos del rei Xerió, a sobre hi ha una pedra i a sobre hi ha la torre d'Hèrcules, la torre d'Heracles, que és el més antic far d'Europa encara en funcionament. Va acabar de recollir després el bestiar i llavors sí va sortir pels Pirineus, va anar per tot el que és la Costa Blava, per la Ribera francesa, italiana, i va baixar fins al Lacio, a la regió de Roma. Allà al Lacio va fer nit, van acampar allà i l'endemà al matí, quan es va aixecar, va veure que li faltaven 8 parelles de bous. 8 parelles de bous, no sabia què havia passat, i resulta que els havia robat el Caco. El Caco era un lladre que corria per allà, i els havia robat estirant-los per la cua, fent-los caminar enrere, per la qual no hi havia petjades on pogués seguir on havien anat, i els havia guardat en una cova. L'Heracles, en una de les versions, va agafar el reste de bestiar, el va fer passejar per tota la zona aquella fins que anava remugant, i llavors uns anaven cridant i els que estaven tancats a la cova contestaven en aquests. Quan va saber on estaven, va anar, va agafar i va matant el Caco. Aquesta és una versió. Hi ha una altra versió, que a mi personalment m'agrada més, i és que el Caco tenia una germana que es deia Caca. Doncs la Caca li va proposar a l'Heracles passar la nit amb ell. L'Heracles va dir que sí, i després, l'endemà al matí, quan es va trobar que li faltaven els bous, resulta que els buscava per tot arreu, i la Caca, al final, de tan satisfeta que va quedar,
li va explicar on estaven els bous, on els havia guardat el seu germà Caco, i llavors va anar l'Heracles i sí, va matar el Caco i va recuperar els bous. També l'Erice era el rei de Sicília i no va deixar passar l'Heracles ni el bestiar. I va voler, el rei de Sicília era un púgil molt experimentat i volia tenir un combat amb l'Heracles. L'Heracles no volia, l'Erice va insistir, o que, bueno, mira, diu, si no vols lluitar amb mi un combat de boxa, resulta que et prendré tot el bestiar. L'Heracles va dir, bueno, jo no, i al final l'Erice va dir, mira, fem un combat, si guanyes tu, jo et regalo el meu regne. I si guanyo jo, em quedo el bestiar, que igual me'l quedaria. I així ho van fer. Primer va picar l'Erice, un cop a la cara a l'Heracles, que el va aguantar bé, i llavors l'Heracles li va dar un cop a la cara a l'Erice, però resulta que li va esclafar el crani i va morir l'Erice. Llavors l'Heracles va anar cap a Sicília, va agafar el consell d'ancians que tenia allà, que era el que regendia quan no hi havia rei, i els hi va dir, organitzeu-vos a vosaltres, que jo us enviaré gent per governar-vos, i us enviaré els Heràclides, capitanitzats pel meu nebot Iolao. I sí, així va ser, el Iolao va ser rei de Sicília durant bastant de temps, no? Va sortir de Sicília amb tot el bestiar i l'Hera li va enviar uns quants tàvecs que van començar a picar el bestiar i el van escampar per tot el que era Grècia. Llavors el va tenir que reunir una altra vegada, va tenir que passar un riu en què l'Hera va fer una riuada, el va fer que pugés al nivell i va anar posant pedres i pedres i pedres fins que va fer un pas perquè pogués passar el bestiar i van arribar a les portes de Micenes i allà van acampar. L'endemà al dematí, quan s'aixequen per entrar a Micenes, resulta que no hi havia bestiar, ni un, res. Ni una cabra, ni una vaca, res, no hi havia res. I allà estava l'Equidna. L'Heracles li va preguntar què passa i l'Equidna diu no, el tinc jo el bestiar. I si vols que te'l dongui hem de tenir relacions sexuals. L'Heracles va dir que sí, que d'acord, que no hi havia cap problema i sí, van tenir relacions sexuals amb l'Equidna. De tal modo que li va fer 3 fills, un que es deia Hitarso, l'altre que es deia Jalón i l'altre que es deia Escites. I sí, després d'això l'Equidna va quedar la mar de satisfeta també i li va tornar tot el bestiar. Aquest bestiar l'Heracles el va portar a Micenes, el va entregar a l'Euristeo i l'Euristeo el va sacrificar a l'Hera. I això és tot d'aquest treball. Si us ha agradat, premeu el botó de like i si voleu veure més vídeos sobre mitologia, doncs només teniu que subscriure-vos.